Salut Dental Penedès, la seva clínica dental de referència a Vilafranca i al Penedès. Des de 2001, més de 15.000 persones de totes les edats han confiat en els nostres serveis. Disposem d'un ampli equip de professionals consolidat i estable. Una clínica on l'objectiu és l'excel·lència. Oferim solucions personalitzades per a nens i adults. Les nostres instal·lacions disposen de l'última tecnologia en salut dental, inclòs un TAC. Vingui a visitar-nos. 200 metres quadrats de modernes instal·lacions destinades a escoltar-lo, ajudar-lo i oferir-li solucions. És la torre de nou amb forra i manilles que van carregar els castellers de Vilafranca, sens dubte l'estructura del castell protagonista del cap de setmana, especialment de la Diada de les Santes. El van veure tant dels Verds com també li van fer l'aleta als Minyons de Terrassa. I també els Capgrossos de Mataró el van acabar intentant. Va ser un intent desmuntat, en tot cas, d'un castell, diria jo, històric, un castell mític, un castell que en el seu moment va obrir les portes a una nova era, va marcar un abans i un després al món casteller. Un castell que també està cridat a ser no només el protagonista de la present, sinó del futur immediat del món casteller, en un cap de setmana en què va passar el que estava cantat, que l'èxit de convocatòria de la Diada de les Santes en dissabte a la tarda seria rotund. Vosaltres què en penseu? Per què us decanteu? Què preferiu? Ho preguntarem als nostres convidats d'avui. Comencem el Gama Extra. Que tindrà un protagonisme clar i gairebé absolut, la Diada de les Santes de Mataró, però també volem parlar del que ve més endavant, dissabte vinent, de la Diada de les Neus. I ho farem molt ben acompanyat amb tres companys, tres castellers i periodistes, podríem dir. A la meva dreta, en Josep Almirall, periodista de Catalunya Ràdio, benvingut. Moltes gràcies, Toni. Al meu costat, Fèlix Díaz Prieto, dels castellers de Vilafranca, com estàs? Molt bé. Ara preguntaré per tot això, ara en parlarem, Pep Ribas, benvingut. Què tal? Bona tarda. Ara parlarem del tema dels horaris, de què preferiu vosaltres, però primer, com sempre, comencem el programa demanant-vos, Josep, amb què et quedes d'aquest cap de setmana casteller? Amb la Diada de les Santes, sí, sí, va ser una gran diada castellera. Vam veure detalls castellers de totes tres colles que a mi em van agradar molt. Crec que marcaran doncs, un nou, segurament un nou ritme a partir d'ara de la temporada. Els Minyons van estrenar el 3 que ha d'anar al 5. A Vilafranca va estrenar la Torre, que al final va caure, jo crec, per una qüestió de poder de poca confiança, un cop coronada o tot això, i els Capgrossos de Mataró doncs, van fer aquest gran pas endavant. Però, diguéssim, de tot plegat, el que em quedo més és amb l'èxit que s'ha demostrat que ha tingut la Diada de les Santes, comparant-la amb quan era el migdia i enguany que s'ha fet el dissabte a la tarda, un èxit de públic aclaparador, vaja. Sens dubte, ara en parlarem. Fèlix, clar, tres castells de nou, la millor diada de la temporada dels castellers de Vilafranca fins ara, però clar, una caiguda, amb la torre una ensopegada. Amb què et quedes tu? Una ensopegada. Jo potser em quedaria amb l'execució del 3 i del 4 de 9. Si us hi veu fixar, també com a cosa interessant a destacar és que els terços de tant el 3 com el 4 cap era repetit, és a dir, estem parlant de 7 terços, que és prou interessant, i per tant estem demostrant que tenim un ventall ampli d'efectius. Detall important, aquest que apunta el Fèlix, en parlarem també avui en el Gama Extra d'aquesta renovació de troncs i aquesta, no només gamma de castells, sinó de possibilitats de castellers dels castellers de Vilafranca. Pep, tu amb què et quedes? Jo aniré ràpid. De les Santes ja ho ha dit el Josep, per tant em quedo en general amb la resurrecció d'algunes colles que estan animant el Quatorro casteller, Mataró, Reus, Xiques de Tarragona, per tant, engrandeix una mica aquest panorama casteller. I jo no acabo de treure-li tot l'entrellat a lo del dissabte tard. Em fa por que ens acomodem a diades molt llargues. Allò, com que no tenim pressa, anem fent. Jo crec que és una mica també, hauríem de parlar una mica de la reestructuració de dissabte, diumenge, però també dels horaris.
Ara en parlarem. Abans, però, com sempre fem el Gama Extra, repassem en forma de flash el que ens ha semblat més interessant els altres castells destacats també de la jornada, començant, per exemple, per el que es va veure a les vivendes de la Colla Vella, els habitatges. La Colla Vella hi va fer castells de 8 i aquest va ser el castell més important. Vam veure el 5 de 8 dels vellencs, que actuaven en solitari a casa, podríem dir, mai millor dit, perquè era, és el seu barri, és el barri de les vivendes de la Colla Vella. I també, com deia el Pep, Xiquets de Tarragona també van fer aquest 5 de 8 a l'actuació del Callà, en aquesta actuació en què també hi eren els Xiquets de Reus, que també van fer castells de 8. Hem destacat aquest. Podríem haver triat altres, però hem triat el 5 de 8. I atenció, Marrecs de Sal, us ho avançàvem la setmana passada, fa dues setmanes, no, la setmana passada, parlant de després de Vic, van recuperar la torre de 8 en folre, els va quedar encarregada, però de ben segur que la descarregaran ben aviat. La van acompanyar també del 3 de 8 i del 7 de 7, els Marrecs de Sal que actuaven a casa per la seva festa major. I ens agrada també parlar de colles que tornen a fer castells. Aquesta temporada ja han tornat els Encantats, que la temporada passada no van poder actuar. Ja han fet unes quantes actuacions, aquest any fan 10 anys, i van tornar a pròpia plaça per a la seva festa major a fer el 3 de 6, el 4 de 6 i el 3 de 6 amb l'agulla. I un article que hem volgut destacar és el del Santi Terraza, a la revista Castells, que ens parlava de les diades d'estiu a ple sol i gairebé sense públic, que es van poder veure la setmana passada, per exemple. Aquesta és una imatge, crec jo, que és de Calafell, i es veu clarament no només el sol, sinó el poc públic que va haver-hi en aquesta diada i com aquesta d'altres, que ens en parla el Santi. I aprofitant aquest article del Santi, us ho vull, abans de veure els castells de les Santes, us ho vull preguntar d'entrada. Tu, evidentment, suposo que sí, Josep, que et quedes amb aquest horari de dissabte tarda. Em quedo amb aquest horari de dissabte, però també vull fer referència a unes declaracions que feia el Cisco Benet, el cap de colla dels castellers de Vilafranca, després de l'actuació, que va dir que per ell també el que era molt important era el format de la diada. Vull dir que si una diada de tarda té un format dolent, es pot eternitzar i es pot fer més pesada que el plom, no? Vull dir que, i si, en canvi, hi ha un format que en faciliti l'agilització dels castells, doncs aleshores jo crec que és... tanquem el cercle. Jo estic totalment d'acord, ho comentava amb uns quants companys de professió, i per mi és més important el ritme que li puguis donar que no l'horari. Hi ha gent que apunta fins i tot a la possibilitat d'actuar el diumenge a les 11, a l'estiu, no ho sé, Pep, tu... Diumenge a les 11, acabant a la 1 com a màxim, amb dues hores de castells, és que una mica és el format i la durada, és a dir, hem d'intentar agilitzar les actuacions castelleres. L'actuació dissabte a Mataró va durar 2 hores i 50 minuts, que bueno, dissabte tard estem còmodes, estem a plaça, no feia molta calor, perquè no feia molta xafor, però val la pena estar 2 hores i 50 minuts veient castells. És una mica el que hem de plantejar, una mica el que deia el Cisco, el que ha apuntat el Josep, una mica hem d'agilitzar les diades, siguin dissabte o diumenge. Hem d'aconseguir això, no? Ara que deies això de que no feia calor, jo és una de les diades que més he suat, la de les Santes, sí, per la humitat del diumenge. Fèlix, no sé si els castellers agraïu poder actuar, evidentment, m'imagino, amb aquesta, amb més fresqueta, amb més bona temperatura, un dissabte, o no, tu ets més partidari de que t'és igual, ja et va la calor? Home, personalment haig de dir que la comoditat amb la que vam estar a nivell de temperatura dissabte, no recordo unes Santes com, tan còmode com aquestes, no? I a més, si quan fem castells el fem pel públic i per l'afició i vam veure una plaça de Santa Anna plena de gom a gom. I tant, anem ja per feina, si us sembla. Fèlix, et demanaré que ens vagis comentant com va anar els castells dels castellers de Vilafranca, començant per aquest 3 de 9 en folre, que tu em comentaves que va ser un dels millors. Et vam veure el pis de Terços, ara ho veurem, compartint pis amb el Sergi Via i amb el Gerard Penya. Escolta'm, aquí vosaltres parleu, perquè tu ets una mica el més novato d'aquí, no? Entre cometes vas començar a pujar ja l'any passat. Vosaltres aneu comentant coses, aneu parlant, sí, aneu donant instruccions? Sens dubte que tenir aquests dos referents al costat et van donant les indicacions de la mida i anem comentant molt el castell. El Cisco ens va demanar que no hi haguessin sorpreses. Penso que aquest castell té ganes d'aixecar-lo un pis. Està molt bé, va ser una execució quasi perfecta. Molt content de com va anar aquest 3. Ara preguntaré per això d'aixecar-li un pis més a aquest castell. Anem ara ja directament a parlar de la torre de nou. Intentarem veure-la gairebé sencera des que van sonant gralles. Què va anar passant aquí? Nosaltres vam pujar molt, molt convençuts. Estàvem 100% convençuts que la descarregaríem. Està clar que és un castell de molta dificultat, és un gama extra dels primers, però és complex, no? Castellers de Vilafranca està molt acostumat a descarregar-lo i a fer-ho amb solvència, però bé,
I ha patit molts canvis aquests castells, canvis generacionals que es noten i que, per tant, bueno, s'ha de donar aquest marge, no? Però no comptàvem per res caure. La sensació és que la mida era bona. He sentit que algú deia que potser a quarts estava una mica estirats. Jo penso que no és així. Penso que estaven molt còmodes. Fins al moment de la carregada, Folre Manilles està perfecte, ens donaven una solidesa absoluta. Sí que és cert que va patir algun petit canvi de canalla just a plaça, però bé, això no va afectar. I sí que és cert que quan hi ha el canvi de pes, comença un tremolí que no diria que fos un tremolí més gran del que una torre de nou pot donar. Per tant, teníem fila i gas per aguantar aquest tremolí, però va petar. Bueno, és el que tenen aquests castells. Continuem en aquest cas amb el 4 de 9. Aquí sí que hi ha molts canvis. Aquest 4 de 9, gairebé tots els pisos. Aquest 4 de 9 té molts canvis, molta renovació, com us he dit, gent diferent a tots els pisos, i bueno, ens sentim super orgullosos d'estar podent fer aquest castell amb tants canvis i també amb la solvència que s'està presentant aquest any. I, Pep, un castell amb molts canvis, però que dona la sensació que ha d'anar madurant, i a mesura que el vagin fent, potser l'aniran perfeccionant. Sí, jo crec que, bueno, una mica això d'anar rodant a tothom, arribaran els dies importants on hi haurà gent que ja no podrà pujar, o que en aquest cas no pujaran en certs castells, però jo crec que el rodatge és important, no? És a dir, els Siscons ho comenta sempre, no? Ell vol tenir moltes peces, vol tenir molta gent, vol tenir els castells preparats perquè el que ve és pel davant. Ell, no, jo estic preparant per Festa Major 5 games extres, més un de reserva, més el Pilar. Sí, clar, és a dir, ha de tocar tant que s'han de tenir peces, i ell dona molt de valor a tots el conjunt de la colla, no només els que pugen, no? I per mi jo crec que això és molt important. I al final hem vist el Pilar de 7 en Folre, no va haver-hi Pilar de 8. Suposo que la caiguda de la torre hi va influir, no, Fèlix? Hi va influir la caiguda de la torre, i va influir també una mica l'ambient que respirava en aquell moment a plaça. Hi havia molt de rebombori, potser no era el lloc indicat per fer un Pilar de 8 i la concentració que requereix. És veritat, molta gent es va quedar fins al final, la plaça plena de gom a gom, fins gairebé al final de tot. Anem a veure també, ara continuem parlant, de l'actuació dels castells que van fer els Minyons de Terrassa, que acabarem parlant dels Capgrossos de Mataró, perquè van començar amb el 4. Li havíem vist que el 3 era el que es tenien més segur, però el van deixar pel final. I el 4 dona la sensació que li han anat trobant en el gust, i ara s'hi senten còmodes, no? El 4, bé, va ser el castell de sortida per la Festa Major, i per tant, doncs, és un castell que realment, doncs ja tenen una mica de la mà, i tenen moltes ganes de poder-ho fer amb tranquil·litat, i sobretot ara, doncs, que sigui un castell que no es tingui problemes de cara a el que han de venir, no? És a dir, aquest 5 de 9, veurem aquest 3, no? Ja amb l'inici del cas, el 3, el 5. Per tant, jo crec que treure's un castell de sobre, entre cometes, com és el 4, jo crec que per ells els afavoreix molt. I després la torre. Sí que van aconseguir fer un bon peu, aquest cop ells ens ho deien, que havien portat arrossegat un bon nombre de camises, i al final el peu era força nombrós, evidentment amb col·laboració, però va acabar també caient. Ens comentaven que hi havia hagut algun canvi de peu a nivell de quarts que els va fer impossible, però és que ara volíem parlar de la dificultat d'aquest castell, no? Ho dèiem a l'inici, l'editorial, no? Aquest castell tan mític en el seu moment, i que jo considero, no ho sé, Fèlix, tu com ho veus, un dels més complicats, més difícils pel que comporta. És un castell realment molt complex, i estàvem molt ben acostumats, també venim d'una generació que el feia sense cap mena de problema, en feia 13 al llarg de la temporada, i bueno, tornar a arribar a aquest punt serà difícil, però estem cada vegada més a prop, però bueno, haurem d'anar assumint que no som els que eren abans. Hi ha hagut un canvi. Torna a haver-hi, torna a donar-se valor a aquesta torre de nou, i per cert, el 3, preciós, també el dels Minyons. Sí, un 3, ja ho dèiem, amb l'inició del que és el 3 del 5 de 9 Folre, ja preparats, i el que dèiem, no? Igual que la torre dels Verds, sí que veiem que potser estava una mica obert a quarts, i que potser aquella dificultat que anava exigint aquells, el dels Minyons era més una dificultat de costat, no? Era un moment més de costat, i un moment que les manilles van tenir dificultats. Les manilles són difícils, eh? O sigui, aquí posem la sensació que les manilles a la torre és fàcil, però les manilles són difícils. I veiem el dels Capgrossos de Mataró, aprofitarem també, jo diria que és la colla que va sortir més contenta de plaça, sens dubte, i tot i l'ensopegada, entre cometes, amb la torre de nou, crec que poden estar molt contents per com van fer els castells, i especialment, no només per aquest 3, sinó per haver estrenat el 4 de nou. El 3, que era el segon, ells l'havien fet molt aviat, el juny,
No havien tingut l'oportunitat de repetir-lo, tot i que l'haguessin volgut repetir altres vegades, no ho van fer, i la gran estrena és aquesta, el 4-9 en Forra. Aquí sí que es va haver-hi més nervis, però van acabar descarregant. Jo crec que és la notícia, l'objectiu principal ja el tenien fet. Tenir en compte que el 2019 no el van fer, que l'últim va ser, si no recordo malament, aquí a Tots Sants el 2018, per tant, gairebé 4 anys i mig sense el 4-9, jo crec que és un castell que jo crec que l'han de rodar i el rodaran. És un castell que jo crec que tenen moltes possibilitats i jo crec que el premi de tot d'aquest juntar el 3 i el 4-9 després de quedar 3 anys i pico, doncs era aquest regal, no? Jo crec que això era un regal per ells, jo crec que és important. No? El que dèiem, aquesta maquinària de la gent com Mataró, com Reus, com Xica Tarrona, que han aglutinat tot un seguit de gent important, que tenen un peu important, doncs jo crec que això va ser un regal per ells. I sense l'obligació d'haver-lo de fer, exacte, no? Que al final era un premi i per una circumstància que, bé, pot passar, evidentment, només faltaria, l'Enxaneta no va voler pujar, és normal, però no van caure. Per tant, ostres, jo crec que ara la colla, de cara al futur, els hi pot anar fins i tot, no sé si millor, però els poden tenir més enxufats perquè és que el castell hi és, està clar que hi és, no? I a l'acabar, sorpresa final, diria jo, aquest Pilar de Sis, treballadíssim, però, Josep, ostres, que important va ser aquest Pilar per acabar celebrant-ho, que s'ho mereixien, però tenien ganes de celebrar-ho i, clar, després d'haver fet la Torre de Nou desmuntada, no van poder explotar del tot i aquest Pilar sí que es van deixar anar i els espero unes santes importants. Sí, perquè els capgrossos, doncs, han sigut una colla pilanera, ja ho sabem, i els últims anys, doncs, pecaven una miqueta d'això, del Pilar, no? I va ser tot una sorpresa, perquè fins i tot, me'n recordo que ho havíem parlat algun dia en una actuació anterior amb el cap de colla, i no, el Pilar, li havíem preguntat pel Pilar, i no, com a mínim, no ens va dir que entrava en els plans, no? Suposo que devia ser un premi a la bona diada que van acabar fent a la plaça de Santa Anna. Sens dubte, sí, sí. El somni era la Torre de Nou, el premi va acabar sent el Pilar de Sis. Fem una petita pausa, una petita aturada, i després, abans ho hem mig apuntat, hem vist aquest 3 de 9 dels Verds, i el Fèlix ja ens ha dit, ostres, això ja estem pensant a veure quan podem posar-li un pis més. No ho sé, veurem quan ho podem fer. Parlem de seguida de la Diada de les Neus, del que ve dissabte vinent. Bon dia, benvinguts a Salut Dental Penedès, la seva clínica de confiança. Bé, doncs, us faré un petit tast de les nostres instal·lacions. Som un ampli equip de professionals, altament qualificats, i tractem totes les especialitats dentals, ortodòncia, odontopediatria, estètica dental, implants, entre d'altres. Sigui quina sigui la seva necessitat, li oferim solucions personalitzades. Fa 18 anys que treballo a Salut Dental Penedès. La nostra aposta per la qualitat i l'empatia amb els nostres pacients ens ha permès atendre a més de 15.000 pacients de totes les edats. Salut Dental Penedès és un dels pocs centres dentals que ofereix un servei de sedació conscient pels nostres pacients que ho desitgin. Obrim tot l'any per atendre qualsevol tipus d'urgència dental. Estarem molt contents que vingui a visitar-nos. Serà un plaer atendre'l i assessorar-lo per escollir la millor opció per la seva salut dental. Així que ja sap, comptin Salut Dental Penedès i farem que la seva salut dental sigui millor. Des de 2001, més de 15.000 persones de totes les edats han confiat en els nostres serveis. Salut Dental Penedès, vingui a visitar-nos. Ja hi tornem a ser, som els del Gama Extra i avui ens acompanyen el Josep Almirall, periodista de Catalunya Ràdio, el Fèlix Díaz Prieto dels Castellers Vilafranc, el Pep Ribas, cronista casteller de la casa, i ara és moment de parlar del que ens ve. Arriba, diria jo, com dels pics de la temporada, no? Fèlix, quan els Castellers Vilafranc es plantegen l'organització de tota la temporada, la Diada de les Santes està allà. A més a més, coincideix en un moment que abans de vacances, unes petites vacances que us agafeu, és aquell punt, aquell port de muntanya que marca l'etapa reina. No? També. Exacte. Vilanova serà, abans de les vacances, una mica el que hem anat fent tot aquest temps. No? Esperàvem, penso, arribar una mica més bé del que arribem. Ens queda feina pendent, ens ha quedat la torre carregada, que espero que la puguem descarregar a les Santes, a Vilanova. I a partir d'aquí, a veure quins altres castells podran nodrir aquesta diada, no? Clar, és això, no? El Cisco tenia pensat ja portar Manilles a Reus, si no m'equivoco. No va poder ser, es van aplaçant una mica els terminis.
jo m'imagino que a la seva idea hi havia potser el 3 de 10 a les Neus, no ho sé, però com ho veus tu? Home, l'obligació, jo suposo que ara a Vilanova és gairebé sortir de Torre de Nou i descarregar-la i treure's aquest castell una mica de sobre, no? Els dubtes que hi ha pogut haver. Sí que és cert que... Aviam, els castells de Vilafranca aquesta temporada jo crec que estan força bé, perquè tenen pràcticament tota la gamma feta i descarregada, no? En pisos de 8. El que ha hagut una mica de dificultat és algun d'aquests castells és pujar al damunt dels folres, donar-li una mica més, no? I sí que és cert que entre Reus i el Pla de la Seu tenia entès, oficiosament almenys, que es volien estrenar dos castells, la Torre de Nou i el Pilar de 8. Al final d'aquestes dues va arribar el Pilar de 8. A Altafulla ja vam veure el que va passar. També hi havia prèviament, hi va haver un incident a l'assaig amb la torre. I per això, veient la Torre de Nou de dissabte a Mataró, aquella sortida una mica precipitada, doncs la conclusió que pots treure des de fora, sense saber els ets i uts de l'assaig i de la colla, és que poder, en segons quins components d'aquell tronc, hi havia poder una falta de confiança, no? Hi havia una mica de nervis. Jo crec que Vilanova és un bon escenari i a partir de la Torre de Nou, doncs el cap de colla dirà, no sé com estan, si està prou madur el 3 de 10, però en qualsevol cas, com a mínim, repetir el programa que originalment s'havia dit que es portava a Mataró, que passava per aquesta Torre de Nou, em sembla també pel Nou de 8, pel Pilar de 8 i un tercer castell que ja, en fi, ja s'hauria vist, no? No sé si molta gent hi firmaria en fer això. No, anem a dir, la Torre de Nou ha arribat aquest any una setmana abans que l'any passat, i l'any passat va començar caient, la Torre de Nou. La Vilanova va quedar encarregada, la primera es va descarregar la Bisbal, la primera es va descarregar el 15 d'agost. A la Bisbal va caure el Pilar de 8, l'Arbós va caure el 4-9 amb l'Agulla, a Sèries va caure el 3-10. Jo crec que aquest any els Verds han d'evitar tot això i ho intentaran evitar tot això, m'entens? Si és cert que s'ha d'arribar amb tota la forma possible, però evidentment també amb la precaució de saber que l'any passat van haver masses caigudes importants entre mig que van tocar aquesta colla. Per tant, doncs, això s'ha d'intentar evitar. Jo crec que si es mesurarà molt aquest tempus, tenint en compte que aquest de Vilanova, la Bisbal, el Callà, l'Arbós i Festa Major. Aquí és el mes d'aquell de la paroles majors. Clar, Fèlix, la temptació és molt alta, no? Veient aquest 3 de 9, m'imagino que a l'assaig ja heu treballat les manilles, però potser és massa aviat per aquest 3 de 10. Tenir l'espineta aquesta clavada de la Torre de 9, que és el principal objectiu, no? Treure's aquesta espineta. Bueno, veurem a veure com van els assajos d'aquesta setmana, però al final els castells, ells mateixos acaben decidint quin és el que va a plaça, quin és el que no. El 3 de 9, repeteixo que va anar excel·lent, i si aquest any el 3 de 10 arriba més aviat, doncs serà perquè ell mateix ha volgut arribar més aviat. I si aquesta torre doncs, li ha acabat de faltar una mica de rodatge, perquè ha patit aquesta torre durant la temporada ha patit moltes rotacions, i penso que aquí el que ha faltat, que és algo que a llarg termini sí que veurem, és l'encaix aquest entre les persones que hi van en aquesta alineació que es va fer a les Santes, però clar, aquí hem de pensar que hi ha molta més gent preparada per poder fer aquesta Torre de Nou, i és un treball que ara no es veu directament, però a llarg termini sí que es veurà. I s'han anat treballant molts castells. Arribarà el castell que ell digui estic bé per anar a Vilanova. Josep, també tindrem els bordegassos de Vilanova. Tu els vas seguint de prop i hem anat seguint la gama extra aquesta temporada, aquest frec a frec entre la Jove de Sitges i els bordegassos, també interessant. La Jove de Sitges va acabar desmuntant el 4 de 8 aquesta setmana, ara és el torn dels bordegassos. No sé si els bordegassos, m'imagino que es veuran en cor de portar-lo a plaça. Doncs no ho sé, aviam com van aquesta última setmana d'assaig. Em sembla que han convocat fins i tot un assaig especial, faran 3 assajos. De la torre de 7 l'han fet net a terra l'any passada de 6, i el 4 de 8 doncs, també fins a aixecador em sembla que l'han fet de 7 i l'han posat sobre la pinya fins a 15, poder caldria també aquesta setmana posar idosos, no?, per acabar d'assegurar. De tota manera, diguéssim, no és la colla de la Jove de Sitges, el 4 de 8 s'enfronta, diguéssim, amb el seu gran castell, sí, en el seu límit, no? El seu sostre com a colla, i doncs això també condiciona una mica, fa una miqueta de por quan el portes a plaça. No és el cas dels bordegassos, tot i que sí que és cert també que les últimes temporades tampoc la colla no ha anat més enllà, o massa més enllà de la clàssica de 8 i això, no?
Com deia el Fèlix, doncs, depèn dels assajos d'aquesta setmana. Els castells demanen sortir a plaça i si aquesta setmana doncs, els verds fan molts bons assajos de 3 a 10, doncs seria absurd no portar la Vilanova. No? I com si no surt de cap manera la Torre de Nou Poder, també seria absurd tornar a repetir Vilanova. Mm-hmm. Deixem-la que reposi o ens la repensem. No? Mm-hmm. Tres dies d'assaig o una setmana d'assaig, a vegades, quan la temporada ja comença a madurar una miqueta, pot fer sortir uns castells i amagar-ne uns altres. Pepi, també tindrem les joves de Valls i la jove de Tarragona. Interessant, també. Jo crec que més interessant serà, probablement, el debut del castell de nou de la jove de Tarragona, que jo crec que és un dia propici per ells. I a mi m'agradaria veure el 4 de nou de la jove de Valls. I el van fer a Torredembarra, i no sé si podríem veure-hi el... El 4, vull dir, estrenar l'altre castell, igual que les joves de Valls, estrenar el 4 de nou a les dues colles. Crec que el 4 de nou aquest any és un castell que està costant molt en general, i volia fer el fet d'estrenar el 4 de nou, volia referir a Castellanou, volia referir al 4 de nou de les joves colles, que és un projecte actiu, a partir d'aquí ja ho veurem, no? I aquest pilar tan magut a les joves de Valls, doncs també un pis més ja tocaria. Fèlix, setmana intensa, no? M'imagino d'assajos, marcarà tot aquests tres assajos que queden. Sí, és una setmana d'aquelles divertides. Ara, tal i com arribem aquesta setmana, arribem amb més feina de la que pensàvem i serà una setmana bastant definitòria del que pugui passar. Veig la colla, que està molt, molt, molt motivada, i en relació també al que va passar el cap de setmana, també ens podem quedar en que el Folri i les Manilles van fer una feina excel·lent. Mm-hmm. Aquesta temporada, quasi et podria dir que hem fet tres castells amb Folri i Manilles, el Pilar de Vuit, el Pla de Seu i les dues torres, que una va ser intent desmuntat i l'altra Mataró, però el Folri i les Manilles van ser excel·lents, per tant, el rodatge aquest també el portem. Serà interessant, doncs, seguir aquesta setmana, seguir com van els assajos a Vilanova, a Tarragona, a Valls i a Vilafranca, i serà molt interessant veure aquesta diada, que la podreu seguir en directe el dissabte vinent. Josep, ens veiem per les places, ens veiem dissabte a Vilanova i que tinguis una bona temporada. Moltes gràcies, fins dissabte. Fèlix, assajar i ens veiem dissabte i especialment que pugueu treure's aquesta espineta de la torre de descarregada. No? Seria interessant poder-ho fer i estic convençut que així serà. Pep, ens veiem aviat per comentar com ha anat Vilanova. Serà interessant també aquestes quatre colles. I vosaltres també, moltes gràcies per seguir-nos, com sempre, aquí al Gama Extra. Tornem la setmana que ve i dissabte abans ens veureu en directe des de la plaça de Major de Vilanova, la Diada de les Neus, amb aquestes quatre colles, Castellers de Vilafranca, Bordegassos, Joves de Valls i Jove de Tarragona. Fins la setmana que ve, adeu-siau. Salut Dental Penedès, la seva clínica dental de referència a Vilafranca i al Penedès. Des de 2001, més de 15.000 persones de totes les edats han confiat en els nostres serveis. Disposem d'un ampli equip de professionals consolidat i estable. Una clínica on l'objectiu és l'excel·lència. Oferim solucions personalitzades per a nens i adults. Les nostres instal·lacions disposen de l'última tecnologia en salut dental, inclòs un TAC. Vingui a visitar-nos. 200 metres quadrats de modernes instal·lacions destinades a escoltar-lo, ajudar-lo i oferir-li solucions.